Jo crec que els tòpics no és que siguin incerts, jo crec que els tòpics són totalment certs, el que passa que és una visió esbiaixada del que realment és, una visió que normalment es construeix des d'una posició de poder, o sigui, des d'una posició de poder política, sexista, qualsevol cosa. Esplint de Teheran és una clocada d'ull al llibre de Baudelaire, Esplint de París. Vaig prendre aquest títol com a punt de partida de la narració, donat que esplint significa melancolia. Utilitzo el concepte d'esplint en el més contemporani dels significats i la meva manera de fer i treballar està molt relacionada amb aquest concepte melancòlic, o més que concepte, amb aquesta manera de mirar i entendre les coses. Utilitzo la melancolia com a recurs per fer les coses evocadores. Quan vaig arribar a Teheran, jo anava a Teheran pensant que volia fer un projecte relacionat en gastronomia i teocràcia, i una vegada allà me'n vaig donar compte que tot el que tenia preconcebut sobre Iran era totalment diferent del que jo estava veient, i era molt interessant el que estava passant dins el meu cap, i em va venir de gust treballar les aproximacions a Iran des de la meva perspectiva. Vaig canviar de plan perquè vaig veure que la meva experiència allà m'estava provocant unes confrontacions amb mi mateixa a nivell d'aproximacions a el que estava veient o el que estava vivint. I per tant, donant-li voltes en aquesta idea de treballar les aproximacions que jo tenia cap a la realitat que estava visquent d'una manera molt objectiva, vaig idear una metodologia de treball que era guardar cada dia dins un sobre abans d'anar a dormir totes aquelles coses que m'havien sorprès, algun dibuix, algun paper de xiclet, una postal, una foto retallada d'un diari, bé, totes aquelles coses que a vegades pots trobar dins la butxaca d'un Fiat, una pedra. Aleshores, aquests sobres els vaig amagatzemar, els vaig tancar, i una vegada tornada aquí a Europa, i després que passés un temps, els vaig obrir i vaig resumir el contingut d'aquell sobre en un dibuix. Per això hi ha 30 dibuixos, que signifiquen els 30 dies, bueno, que equivalen als 30 dies que vaig fer aquesta metodologia de feina. I després hi ha el número 30, el que jo li dic el número 31, que és aquest desplegable. En aquest desplegable hi ha reflexions i, bueno, pues una espècie d'una pseudonovel·la gràfica, que serà al final el que serà aquesta exposició, se convertirà en una novel·la gràfica. Els textos que hi ha aquí dins, que estan totalment relacionats amb l'experiència, els he fets en col·laboració amb la Mamen García Yaudí. Ella diu que ell és la prosista i que jo sóc la poeta, això també és, té molt que veure amb el títol de Poesia en prosa. Jo sóc la poeta visual, ella la prosaica circumstancial. Aleshores, és molt interessant que si veniu a veure aquesta exposició agafeu el desplegable i seguigueu els dibuixos amb aquesta línia discursiva.